Hey, jo sóc el Sotcat I jo la Clanc. i avui estem al nostre primer... Vídeo. Bueno, el nostre canal representarà, farem, no? Sí. Farem retos Jugar a videojocs. i Cromes. bromes de tot, vale? I deixeu els comentaris. El que voleu que fem als vídeos. Vale, ens ho passarem molt bé per mi, aquest canal. Sí, a mi Serà també. molt guai. Vale, no estem a la nostra casa normal, ni casa de la meva cosina, que és la meva cosina, Sí, ni som casa cosins. de ningú. Estem en un càmping. Càmping que es diu Ballena Alegre. Estem a la Costa Brava. Sí, i que és molt xuli perquè és molt gran, tens molt espai, hi ha miniclub, junior club, hi ha de tot, platja. Platja pels al càmping. Piscines, bueno, més o menys deu haver-hi. Sí, Una, piscines. dues, tres, quatre, 6 piscines, 8 i molt guai. Sí, Vale, molt guais. Perquè les piscines que tenen bungalows són de diferents formes. sí, La i és molt nostra guai. és com una creu d'emergència. La nostra és una tortuga, jo crec. Més o menys, més És o com menys. més o menys. Sí. Sí. Bueno, Bueno, ja Ja. sabeu que és el nostre primer vídeo, com us havíem dit, i us volem dir una cosa molt important. Aquest vídeo, bueno, sí, doneu-li like, subscriviu-vos i doneu-li a la... campaneta. Tilim, tilim. Bueno, i deixeu els comentaris com us havien dit. Però jo m'he quedat amb una cosa molt important a dir. Aquest vídeo vull que arribi a uns quants likes. Per què? Perquè és el primer vídeo, vale? I em fa il·lusió. Si no arriba a likes, m'és igual, però... I almenys algun subscriptor. Un subscriptor, Aquest jo vídeo. crec. Bueno. Ara us gravarem al càmping amb el mateix vídeo, vale? Sí. Us ensenyarem la platja, els bungalows, Lops, tot. les piscines. Bueno, piscina ens tindríem que colar a les altres passarel·les Que ho farem, bungalows. que ho farem. Sí, ho farem, però... A veure si no és... Bueno, i si ens hem per fora i ens pregunta direm ai, no, és que ens hem perdut i... Bueno, i que se'ns ha colat la pilota i ja està. Sí. I diem, bueno, no la trobem. I ja està, vale? I diem, no la trobem i mira, hem entrat aquí perquè creiem que se'ns ha anat. Bueno, anem a buscar les bicis i us ensenyem tot. Adeu i fins Fins ara. ara, no? Bueno, adeu de res, perquè ara us anem a gravar tot el càmping.